Continuem, perquè avui el programa ja veuen que és bastant variat, i ara ens desplacem fins a Alcanar perquè tinguem nosaltres l'alcalde Joan Roig, perquè aquesta setmana, déu-n'hi-do, esteu d'enhorabona, Joan, benvingut a l'Estret de Magallanes. Bé, esteu d'actualitat i d'enhorabona, és així o no? Molts de reconeixements al poble d'Alcanar, hem d'estar orgullosos de tots aquests reconeixements. Sí, com a alcalde suposo que al final se treballa per això, perquè la feina sigui ben feta, i si damunt te la reconeixen... I tant. No sé per on te vols començar, però en principi l'últim, el més d'allò és que també esta setmana recollint la creu de Sant Jordi, no?, juntament al president Quim Torra, per el 175 aniversari de la banda de música. Bueno, un moment inoblidable. I tant. Quedarà gravat en aquell escenari majestuós, el Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat, una cerimònia molt solemne, i vam vindre el record tots aquests anys com a regidor de Cultura, com a president de la banda municipal de música, aquests records inolvidables al costat de músics, familiars, i el director, Pasqual Arnau, per ell va dedicar també aquesta condecoració, aquest reconeixement. I és el reconeixement, Lluïsa, a l'acció, a la feina, a la tasca feta per tots els músics durant tot aquest temps, no? Una acció lúdica que el que fa és transmetre la màgia, sobretot, de la música popular municipal. I això és molt bonic, no es pergui. I tant, i és associacionisme i és desinteressat, no? Perquè al final sempre una banda sona a partir del desinterès. Que important, que important que és. Jo que he tingut l'oportunitat de ficar-me dins dels assajos de la gran família de la banda municipal, imagina't un divendres per la nit, en ple hivern, a les 10 de la nit, fins a les 12 i mitja. Pasqual és un tio molt estricte, que la veritat és que li agrada que els concerts surtin bé, i així s'ha de fer, i això diu molt dels músics, vol dir que s'estimen molt a la banda i que senten un gran amor pel que estan fent, que es transmet la música de banda arreu del país i fora de les nostres fronteres, que hem anat fora i també hem venut part de la nostra tradició. I la música, com m'agrada dir, que és un llenguatge internacional, allí on vagues no cal que l'entengues, només cal que deixis que fluïsqui a través de tu. Alcanar també està l'únic municipi del Montsià que aconsegueix el segell InfoParticipa, també. Doni, explica'm-nos una mica. És un reconeixement molt important, també. És un segell que atorga la Universitat Autònoma, passa pel filtratge d'un jurat molt estricte, d'uns criteris molt estrictes. Són només 36 municipis de Catalunya els que han aconseguit un 100%, 36 municipis dels 947 que hi ha a Catalunya. Això és molt important. És un percentatge molt baixet. Molt baixet, i per tant s'ha de ficar molt en valor. Nosaltres sempre hem lluitat per tindre un ajuntament molt transparent. Això vol dir que la gent pugui accedir a la informació pública sense cap tipus de dificultat, i aquí s'ha de posar en valor el departament de comunicació. Al front està la Laura Sancho, que és l'ànima mater d'esta gran fita, i per tant cal agrair-li esta tasca. És el segon any que aconseguim el 100%, i repetirem segur. Sí, perquè això és un guardó que és anual. És anual, exacte. És a dir, cada any ho revisen, que no passi a dir no és un segell per a tota la vida. Fixa't, Lluïsa, que se tracta de més de 200 paràmetres, indicadors, que has d'acabar complint. Nosaltres els hem complit tots. Tots. Tots, absolutament tots. La nota més alta. Exacte. I aquí hi ha des de la publicació de l'agenda de l'alcalde, que no és gens fàcil tenir-la actualitzada dia a dia, la publicació dels béns i els patrimonis dels regidors de l'Ajuntament, al principi de mandat i al final de mandat, despeses i qualsevol altra informació pública que ha d'estar a l'abast del ciutadà, no? Sí, sí, i més ara que es pot a través de les webs i tot, perquè la gent des de casa, en qualsevol moment donar que tingui curiositat per saber, ho pugui saber, perquè al final és el ciutadà, no?, qui passa una mica, fa balanç de la vostra tasca. La prova del cotó. Sí, sí. És la ciutadà que fa la prova del cotó. Diu, això va bé, doncs bé, felicitats, ja continua treballant. I també la placa de la pesca catalana, en aquest cas, al col·lectiu de socis de la confraria, déu-n'hi-do. Jo penso que això és un reconeixement a tot un poble, no?, i que posa de manifest també aquest tarannà lluitador dels casencs i les casenques, que jo tant admiro. Són gent que davant dels problemes, davant de les adversitats, se creixen. I això és admirable. Jo sento una absoluta admiració pels casencs i les casenques. Pensa que és un guardó, sobretot, atorgat per la construcció del port de les Cases, que el van construir els propis pescadors i pescadores. Penso que va ser el 1972. 15 anys de construcció de port. O sigui, el van fer ells. És l'únic port de Catalunya que ha estat
aixecat, projectat pels propis pescadors i pescadores. I això s'ha de posar en valor. De fet, a mi m'estranya que aquest reconeixement hagi arribat després de tants anys, no? Perquè és una fita, vamos, inqüestionable. Un guardó important. Joan, també t'han portat una mica per a parlar, doncs, bueno, heu anunciat, ja va ser un estiu totalment atípic i diferent, heu anat fent alguna coseta, però sempre mirant, no?, o en permís de la pandèmia, com podríem dir, i ara doncs, també us heu vist una mica obligats a no poder fer doncs, el Festival Tirica ni poder fer les festes del Remei, però a pensar alguna cosa diferent. Sí, hem tingut que suspendre les festes del Remei i bueno, el que farem serà programar un calendari alternatiu en actes de més petit format. Hi haurà un de més gran format, però que realitzarem en un espai molt ampli, diàfan, perquè les mesures de seguretat i el distanciament social siguin una evidència, i en els mateixos protocols que vam fer doncs, mentre vam celebrar els actes alternatius de les cases. Hi haurà actes molt variats, sobretot centrats en la cultura del nostre país i també en les famílies, que això és molt important. Són actes que funcionen moltíssim. Les famílies, els xiquets venen, gaudixen, no?, perquè també ens fa molta falta després de tots aquests mesos de confinament i la realitat que estem vivint. No? I tant, i tant, però clar, és això, heu de tornar a dir d'uns actes que teníeu previstos, de dir, què fem, los parem del tot, m'ho reinventem i intentem, no? És molt complicat, això. Al final, els ens locals ens han convertit en unes organitzacions camaleòniques, no? Hem tingut que adaptar-nos, canviar de color i pràcticament cada dia, no? Perquè aquesta pandèmia ha fet que la realitat canvia molt freqüentment. I això és un punt a favor dels ens locals, no? El municipalisme s'ha de sentir molt orgullós de la capacitat d'adaptació davant d'aquesta adversitat. Però bueno, Joan, ho heu portat bé, perquè vosaltres sou també una destinació turística, hem de dir, no només el canal, sinó les cases, i en aquest cas el balanç de l'estiu és bo. Molt positiu. De fet, hem crescut en nombre de turistes, això és important. Ens hem mantingut en un risc baix de contagi i molt baix durant tot l'estiu. També una fita importantíssima que hem de posar damunt la taula, perquè el nombre de turistes que vam absorbir era molt complicat. Diu molt de la responsabilitat de les persones del poble i també de la responsabilitat de les persones que ens van venir a visitar i també de la feina, que s'ha de posar molt en valor, de la policia local, que ha fet una tasca encomiable durant tots aquests mesos. Heu sigut una mica, heu tingut que fer de tot, no? Una mica com els dolents de la pel·lícula, no? Hem tingut que usar aquestes coses per a, no sé, des de Protecció Civil, com tu dius, a la policia local, que marquin i que posin en coneixement aquells que no en tenen, a vegades. I sense cap manual, Lluïsa, perquè no hi ha cap manual de referència. Aquí tot se basa en saber-se adaptar a la nova situació i inventiva municipalista, a partir dels recursos que tens, que no són molts, intentar direccionar-los cap a la seguretat i la salut de les persones. A banda de no deixar de fer les inversions del teu pla de govern, que això també és important, que no ens ature la sala de màquines. Saps el que diria jo? Perquè vam estar durant el temps d'alarma, l'estat d'alarma, que va estar més parat, però se suposa que ha continuat el dia a dia del municipi, tot i la pandèmia, s'ha de continuar. Nosaltres hem aprovat uns pressupostos en 2,5 milions pràcticament d'euros capítol d'inversions, que vol dir 45% més, o sigui, un increment del 45% respecte als pressupostos del 2019, i vol dir que seguim avant, que aquí no para res i que ens exprimirem al màxim la nostra capacitat de treball per a fer que, tot i la pandèmia, tot i vetllar per la seguretat dels ciutadans, no deixéssim de fer el nostre camí com a equip municipal. A banda de les festes del Remei, d'algun acte més o jornades gastronòmiques que encara queden, què queda en aquest tercer trimestre? Compte, perquè nosaltres al Canà sempre ho parlem, de festes n'hi fem moltes. Tenim maig, tenim agost, tenim octubre, tenim Sant Antoni, tenim Carnestoltes, com la majoria de municipis. En aquest tercer trimestre, sobretot, queda pendent les festes d'octubre, que haurem de reinventar. I també ara estem treballant, hi ha el regidor de tradicions, dates molt importants, els Nadals, Lluïsa, que això serà també molt complicat d'organitzar per als ajuntaments. Pensa en les cabalgates de Reis, pensa en l'arribada dels Reis Mags als pobles. Entre tots haurem de fer un exercici de responsabilitat, de compromís i, sobretot, de comprensió. Haurem de ser molt comprensius, perquè segurament no podrem viure aquestes festes tal com les coneixíem, però t'asseguro que estem fent un gran esforç perquè els xiquets i xiquetes puguem veure els Reis Mags. És el que diem, teniu la responsabilitat que no es quedi la ciutadania sense actes, però a la vegada també teniu la responsabilitat de controlar la pandèmia, per tant, buscar l'equilibri. Però els xiquets i xiquetes ens podem assegurar que els Reis Mags ens visitaran.
De fet, ja estem en contacte amb ells i ens ho han assegurat. Però ho haurem de fer unes mesures de seguretat molt estrictes, però ho farem. Bueno, anirem poquet a poquet, no? Sí. Jugant passet a passet i anar descobrint de moment això. Ja tornarem, ja vindrà, si convé, la, en aquest cas, la regidora de festes per avançar-nos, sí, eh? Les festes del Remei, però era una setmana, era una molt bona setmana per aportar-vos, per a felicitar-vos per totes aquestes tasques i aquests reconeixements, que al final és el que enorgulleix, suposo, un alcalde, Joan. Moltes gràcies. Hi haurà sorpreses agradables, eh? Les festes d'octubre, ja vindrà a contar-vos-ho la Mercè. Pues vinga, va, mos ho apuntem i així ja la farem vindre que mos expliqui ella. Joan, gràcies per haver vingut i a continuar fent la feina, pues bé, ben feta, com toca. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ara sí, ja hem arribat al final, hem completat ja aquesta segona setmana de navegació. Demà toca Mirador, amb un tema molt interessant. I durant el cap de setmana, els millors moments de l'Estret de Magallanes. Així que ho saben, encara que s'acabi el capítol d'avui, no cal que marxem perquè la programació de proximitat i també d'entreteniment i d'interès continua la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé, adeu-siau.